A Canovelles, en tan sols un any, s'han reduït els fets delictius en més de 7 punts, arribant a reduir-se en un 36% alguns delictes en concret, com els robatoris amb força a l'interior de vehicles. En termes de delictes per cada 1.000 habitants, Canovelles està per sota del conjunt de Catalunya. Aquestes són les principals conclusions de la Junta de Seguretat Local que ha tingut lloc aquest dimarts i que ha presidit el conseller d'Interior, Jordi Jané. Es fan més controls, es pugen les estadístiques, però també ens han baixat tots els fets delictius i això doncs és una bona notícia. Pensem que això és perquè també hi ha més presència policial. Si hi ha més presència policial, baixen els delictes i pugen més les estadístiques d'allò que es fa, com poden ser proves d'alcoholèmia o controls o identificats o persones que estiguin en recerca, no? D'entre els punts tractats en aquesta junta destacava la gestió dels habitatges buits i la problemàtica de l'augment de manters al mercat setmanal de Canovelles, una problemàtica que s'està treballant d'una manera global des del Departament d'Interior. Podem tenir la imatge d'aquell que està al carrer, però no deixa de ser, amb una llarga cadena, l'últim que es veu a peu de carrer, però que està alimentant a xarxes que trafiquen en productes, que els falsifiquen, que els importen, i el que hem d'anar també és a veure per on entren aquestes mercaderies, de quina manera doncs, podem evitar que segueixin cometent aquest tipus de delictes i donar un missatge a la població, que no en comprin. A nivell municipal, l'Ajuntament de Canovelles ha engegat un programa d'inserció laboral impulsat per la Generalitat, per a aquelles persones que es dediquen al Top Manta, l'últim graó d'una llarga cadena. Hem de donar sortida a aquestes persones, com també una vegada vaig dir, què fem amb aquestes persones? No? Pues hem de treballar amb ells també, que ja està treballant, el servei de mediació nostre està treballant amb 10 persones ara mateix que estaven al mercat, s'està treballant amb ells, per donar una sortida que no sigui la venda il·legal. Pel que fa a la gestió dels habitatges buits, Canovelles ha pogut realitzar en alguns casos el desallotjament exprés, un fet que l'autoritat judicial en l'àmbit de Granollers permet. D'altra banda, durant la Junta s'han valorat molt positivament els patrullatges mixtes entre policia local i Mossos d'Esquadra.